les superfícies comercials ja poden obrir amb l'arribada de la fase 2, això sí, regulant les entrades segons l'aforament permès. Després de gairebé 3 mesos tancat, Parc Vallès torna a tenir moviment. La gerència del parc d'oci situa en un 90% el percentatge d'establiments que han obert. No han pogut fer-ho encara alguns locals de restauració i la botiga de joguines, que estan acabant d'adaptar-se a les normes de seguretat. Fins la fase 3 no s'hi afegiran els locals d'oci com la bolera, els cinemes o el de realitat virtual. Els primers dies no hi ha hagut aglomeracions i s'han respectat les esperes a les cues, que han estat molt puntuals. La principal neguit que teníem ahir era evitar aglomeracions, que realment no, per part dels clients i dels visitants no hi hagués doncs, l'incompliment d'aquestes normes o d'aquest distanciament social, i estem agraïts perquè realment els visitants, les persones, els clients, els que ens visiten, són bastant conscients del que és el que han de fer. Parc Vallès és obert, però només per comprar o consumir en bars i restaurants. Les zones comuns són només zones de pas. Els bancs s'han precintat perquè ningú no s'hi assegui. Venir, consumir o estar una estoneta amb un local de restauració, o venir a fer la compra, que si la planifiquen en temps, doncs, quasi que millor, perquè així es poden organitzar i no destinar massa temps a fer l'itinerari. Segons Núria Gàndara, durant el confinament no ha tancat cap comerç i tots estaran oberts en pocs dies. Actualment, en tot Parc Vallès només hi ha un local disponible. A banda de Parc Vallès, les altres zones comercials de la ciutat també han començat a recuperar la normalitat. És el cas de Terrassa Plaça, al barri de Montserrat i del centre comercial del costat, i també del carrer Fur de Can Parellada.